Ha de quedar claro que el valencià és encara una llengua postergada, o millor, perseguida. Ens la volen acorralar o reducte folclòric. I no. Aquí hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua. O ens recobrem en la nostra unitat o serem destruïts com a poble. O ara o mai. Ha de quedar clar que el valencià és encara una llengua postergada,